Hola, jo sóc Snow. Avui som 13 d'agost de 2026. Ahir, a les 9 del matí, hem anat a Delta de l'Ebre. 2 hores, més o menys. Hi ha arrossos i aigua, Delta de l'Ebre. Vam baixar al sud a dinar. Vam fer una paella de pop. És car. Però mm, mm, vam anar a la punta per banyar-me els tres. I a la tarda, 5-6, vam anar a casa de la Mar. Té una casa, això. Mira, és la lluna i el sol reflexat a mi. I té significat també. Les ulleres de l'eclipse. Veu, veu, veu i... Hòstia, no us ho veu. Vaig treure les ulleres de l'eclipse i és blanc. És blanc. Solar Frel és de color vermell. És això. Però és blanc. I val la pena anar allà per això. No m'ho crec. És real. No m'ho crec. Però s'amaga a la muntanya. Però els animals callats. I després vam anar a la piscina comunitària a banyar i a les 10 Sant Llorenç, els estels. Vaig veure 4, però 2 és impressionant. I a les 11 vam plegar i 5 hores de tornada. 5 hores! 2 hores o menys, a 1 hora 40 d'anar, 5 de tornar. Tinc son i no faré stream. És un stream molt curt. Ahir vaig dormir 2 hores. 26 hores despert. 25. Vaig dormir 1 hora. A les 3 fins a les 4. Adeu, que vagi bé. I demà o... Adeu.